Yeah, I think we will start the press conference. We have a short time. First of all, we would like to welcome you to the press conference regarding the seat of Toni Comín and Junts per Catalunya, who received 430,000 votes, and the European Parliament has not yet recognized his seat. We want to thank to the colleagues, MEPs, who are here with us. And Toni Comín, our MEP, will do a short statement in Catalan regarding the actual situation at legal level and also the next political steps. Afterwards, there will be a round of questions, and he will reply to them in the same language as they are done. So if they're in Catalan, in Spanish, in English, if he manages. So with this said, we have here with us also Laura Borràs, who is president of Junts per Catalunya. Thank you, Laura. And I pass the floor to Mr. Toni Comín, MEP in exile. Molt bé, bon dia a tothom. Bienvenidos. Gràcies, Aleix, i gràcies a la presidenta del partit, Laura Borràs, que ha volgut acompanyar-me, que ha vingut expressament de Barcelona per acompanyar-me en aquesta conferència de premsa per mostrar, evidentment, l'acompanyament del partit pel qual jo soc eurodiputat. En un moment com aquest, vull també començar agraint als grups polítics que han volgut venir, tot i tenir unes agendes complicades en aquests dies previs a l'inici del mandat, per mostrar el seu suport. Gràcies a Podemos, gràcies a Sumar, que està arribant, però que per problemes logístics no ha pogut arribar a temps, hi ha hagut un retard amb l'avió. Gràcies a Compromís, gràcies als comuns, gràcies també a Miguel, company d'aquest últim mandat d'Anticapitalistes, amb qui hem fet tanta feina junts, i també vull tinc l'autorització, per mostrar també el suport en aquesta roda de premsa del BNG i d'Esquerra Republicana, però per qüestions de vols i logístiques tampoc han pogut arribar a la sessió d'avui. Començarem amb una consideració jurídica que complementa la que ja vaig fent a l'últim contacte amb vosaltres dijous passat. Actualitzarem una mica la informació i després una reflexió política, que crec que és el que ens porta avui aquí, la reflexió política. Però primer vull fer unes consideracions més processals. Recordeu, fa 5 anys vam demanar també mesures cautelaríssimes, però en aquella ocasió ho vam fer al Tribunal General, que és la primera instància del Tribunal de Luxemburg. Vam fer dues coses, de fet. Vam fer una demanda contra el president Tajani i vam fer una demanda de mesures cautelaríssimes. I el tribunal ens va contestar en 24 hores rebutjant aquella petició de mesures cautelaríssimes, va fer una resposta immediata, i el 20 de desembre el Tribunal de Justícia, segona instància, va anul·lar la decisió del Tribunal General en què se'ns havien rebutjat les cautelars. Per tant, el rebuig de les cautelars, que es va, insisteixo, fer en 24 hores, va ser anul·lat pel Tribunal de Justícia, per la vicepresidenta del Tribunal de Justícia, exactament l'endemà que el president Sassoli ens hagués reconegut com a eurodiputats. Recordeu, per tant, que va haver-hi dues decisions del Tribunal de Justícia, la del 19, que és la que motiva que el president Sassoli ens reconegués com a eurodiputats, i la del 20, que és l'anul·lació d'aquell rebuig de la petició de mesures cautelars que havíem fet a principis de juliol. Ara hem demanat les cautelaríssimes no al Tribunal General, sinó al Tribunal de Justícia. Per què? Perquè aquella demanda contra Tajani, que vam presentar el juliol del 2019, està pendent d'una decisió definitiva d'aquest tribunal, que sabeu que serà el 26 de setembre. Això fa que tingui tot el sentit del món i sigui quasi inevitable demanar les mesures cautelaríssimes al Tribunal de Justícia. Tanmateix, per una raó processal, en aquesta ocasió el tribunal no pot contestar en 24 hores ni en 48. No pot contestar en 24 hores ni en 48, i és el fet que en aquest procediment, en el marc del qual estan inserides la petició de cautelaríssimes, hi ha més parts. El Parlament, etc. I, per tant, ha de fer trasllat a les parts. Per tant, això vol dir que, per raons processals, la resposta d'aquestes mesures cautelaríssimes no pugui arribar, com haguéssim desitjat,
abans de demà, però per nosaltres el rellevant políticament no és si la resposta de la nostra petició de cautelaríssimes arriba a temps pel ple de demà o triga encara unes setmanes més. Per nosaltres el que té rellevància política és la resposta. Per tant, vull començar amb aquesta explicació una mica feixuga de tipus processal, però que té rellevància política. Ningú tregui conclusions polítiques precipitades del fet que no tinguem la resposta per demà, com haguéssim desitjat, perquè és una necessitat processal, en aquest cas, que el tribunal trigui una mica més a respondre. Primer, per tant, aquesta reflexió de tipus més jurídic. Crec que no cal insistir, perquè ja ho hem explicat en altres ocasions, no ens sorprèn, perquè després farem aquestes reflexions polítiques per acabar, però sí que ens entristeix i ens deixa una mica inquiets en termes jurídics que la presidenta Metsola se salti tota la base legal i jurisprudencial de què disposa a l'hora de no reconèixer el meu escó. Hi ha una sentència del 19 de desembre del 19, hi ha una opinió de l'advocat general del mes d'abril passat, i amb això n'hi ha més que prou, entenem nosaltres, és més que suficient perquè la presidenta Metsola hagués actuat de manera inequívocament democràtica, perquè certament s'arrisca a ser corregida pel Tribunal de Justícia d'aquí poques setmanes o d'aquí pocs mesos. S'arrisca a començar el seu mandat essent corregida pel Tribunal de Justícia. La presidenta Metsola, a més, fent això, entenc que està contradient la decisió que va prendre el seu predecessor, el president Sassoli. I això em sembla d'una gravetat considerable. No reconeixent el meu escó, està potser donant a entendre, està insinuant que potser la decisió que va prendre el president Sassoli no era una decisió ajustada a dret. I això em sembla molt greu. Em sembla molt greu. I com us deia, crec que és inevitable, per tant, fer una reflexió política. És una candidata a presidenta del Parlament Europeu que amb la seva decisió farà que el mandat comenci amb un escó buit, una candidata a presidenta del Parlament Europeu que amb la seva decisió deixarà 430 i pico mil ciutadans europeus sense representació, i això és, des del nostre punt de vista, és un atemptat a la democràcia. És un atemptat a la democràcia, igual com ho va ser la decisió que va prendre el president en funcions Tajani fa 5 anys. Per tant, jo em pregunto aquests dies amb quina legitimitat la senyora Metsola demanarà demà la confiança de la cambra. L'última decisió que haurà pres, l'última decisió políticament rellevant que haurà pres abans de sotmetre la seva candidatura a votació serà una decisió que perjudica de manera directa i clara i oberta la democràcia europea, que és exactament el contrari del que ella hauria de fer. Ja sabem que molt probablement l'explicació de tot això és que la presidenta Metsola està condicionada, segrestada pel Partit Popular espanyol, però això és el que ens entristeix més de tot. Nosaltres, els demòcrates espanyols, teníem l'esperança que la incorporació del Partit Popular espanyol al Partit Popular Europeu servís perquè la dreta europea de tradició democràtica democratitzés una dreta espanyola de tradició molt poc democràtica. I ens entristeix constatar que està passant exactament el contrari. És una dreta espanyola de tradició molt poc democràtica la que està condicionant i portant al seu terreny el Partit Popular Europeu. I això és dolent per la democràcia, és dolent no només per la democràcia a Catalunya i pels drets dels catalans i dels ciutadans de la resta de l'Estat, que també n'hi ha que m'han votat, sinó que és molt dolent pel conjunt de la democràcia europea.